Ara us explicaré una història que em va passar a mi de petit. Us explicaré la veritable història dels gegants del Pi. Però per fer-ho necessitem un element indispensable dels gegants de Badalona. Perquè quan això em va passar, va ser a la ciutat de Barcelona portant els gegants de la nostra ciutat. Per si no ho sabeu, aquesta és la camisa que ens posem els geganters sempre que hem d'estar amb els gegants. Així és una manera fàcil d'identificar-los. Però no només portem això, sinó que veureu que sempre portem la nostra faixa. Però no la necessitarem. Tornem a la història. Això que us explicaré no només em va passar a mi, sinó a 3 geganters més. Però una cosa, em puc refiar de vosaltres? Sí? Us ho explico, però amb la condició de que no li expliqueu mai a ningú. Us ho explico sempre i quan això sigui el nostre secret. Què? Sí? Doncs comencem. Eren les festes de la Mercè de Barcelona. L'Àrits, que tenia 11 anys, l'Adrià i jo, que en teníem 8, i l'Arnau, que en tenia 4. Tots nosaltres érem coneguts amb el sobrenom de l'Equipo A, i direu, per què Equipo A? Doncs molt senzill, perquè els noms de tots nosaltres comencen amb la lletra A. Però tornem a la història. Havíem anat amb els gegants, els de Badalona, òbviament, i érem a la plaça Sant Jaume, i era plena de gegants de Catalunya. Què, t'agrada la història? No, no li agrada. Era plena de gegants de tot Catalunya, i ple de gegants i anaven baixant ram la vall amb la cercavila, ballant i amb les seves músiques. Però de cop vam veure que un gegant s'anava d'esquillentes d'amagatotis cap al carrer del Bisbe. Una cosa, sabeu quina és la plaça Sant Jaume i la Rambla? No? Doncs imagineu-vos per un moment la plaça de la Vila i el carrer de Mar de Badalona, però molt més gran i amb molta més gent. Sí? Ara sí? Bueno, seguim a la història. Hi havia gegants de molts indrets de Catalunya ballant i anant ram la vall, quan aquell gegant, un moro alt, ferreny, robust i amb un turbant i un sabre, se'n anava d'amagatotis cap a una plaça. I on deuria anar? Els geganters de Badalona sempre ens havien dit que no es deixa mai un gegant sol. Així que l'Equipo A vam decidir seguir-lo. I el vam anar seguint i seguint, i vam veure que anava fins a la plaça Sant Felip Neri. I es quedava pel plantat davant del Museu del Calçat. Uau! Sabeu quina és la plaça Sant Felip Neri? No? Doncs jo us l'explico. És una plaça molt silenciosa, preciosa, just al bell mig del barri gòtic de Barcelona. I és tan especial aquesta plaça que a Barcelona fa molt de soroll, però en canvi allà s'hi pot sentir el soroll dels ocellets i del brullidor d'aigua. Estàvem allà observant el gegant i de cop l'Arnau va anar cap allà i li va aixecar la faldilla del gegant. I vam veure que no hi havia geganter dintre. Però com pot ser que en un gegant no hi hagi cap geganter dintre i camini? Però si no hi havia ningú... I en aquell moment es gira el gegant i ens diu: «Què hi feu aquí?» Ens vam quedar, uau, palplantats, ens vam quedar carrativats, al·lucinant, era com pot ser? Però llavors l'Àrits va treure valentia no sé on i li va dir: però tu pots parlar i et pots moure? I el gegant ens va dir: no tingueu por, ja ho veieu que puc parlar. Només ens movem quan no ens veu ningú. He vingut a buscar-me unes sabates i avui és tancat. Aquest museu pertany al gremi de sabaters i són qui des de l'edat mitjana ens fan les sabates als gegants. I a més, és un lloc on ens guarden el secret de que els gegants podem caminar i podem parlar. Llavors en aquell moment li vaig dir: unes sabates? Però si els gegants no teniu peus! Heu vist mai algun gegant amb peus, oi que no? Com podia ser? I a més l'Adrià li va dir: però qui ets tu? Un gegant que vol sabates i que no té peu? I llavors el gegant, tot sèrio, ens va mirar i ens va dir: «Soc en Mustafà, el gegant del Pi, i he deixat les cames a casa. Quan sortim, no en portem. La feina dels gegants és anar ben drets i que ens portin a coll. I quan no hem de treballar, ens posem les cames i som com tothom, però una mica més alts. I fins i tot, com podeu veure, podem caminar amb les potes de fusta». Un moment. El gegant del Pi? Em sona. Sí! Us en recordeu de la cançó del gegant del Pi? Va, segur que coneixeu la gegant del Pi. No pot ser que no conegueu la cançó. Va, jo us ajudo, si no.
La cançó diu així: el gegant del pi, ara balla, el gegant del pi, ara balla pel camí. Què, sí? Us la sabeu o no? Què, provem de cantar-la? Va, doncs som-hi. El gegant del pi, ara balla, el gegant del pi, ara balla pel camí. Què, veieu com sí que us sonava? Però llavors en aquell moment en Mustafà ens va explicar que hi havia més d'un gegant del pi. Hi ha més d'un gegant del pi, com pot ser? Ens va dir que hi ha un, en Farell, a Caldes de Montbui, que és molt amic seu i que sempre va amb la seva companya, la geganta Guisla, i que té un pi de bastó. Uau! O sigui, era molt fort. O sigui, com pot ser un gegant que no només caminava, que parlava i, a més, que tenia amics? Però com podia ser? Llavors l'Adrià li va dir: a mi m'han explicat que en Farell es va barallar amb un altre gegant. I en Mustafà ens va dir: és veritat, la llegenda diu que es va barallar a la plaça del Rei amb un gegant fos de pell que va venir d'Amèrica amb Cristòfol Colom. Uau, ens vam quedar al·lucinats. Però com pot ser? Voleu saber com el va guanyar? Doncs ens ho va explicar. El va agafar pel peu i, voltejant-lo, el va enviar un altre cop fins a casa seva. Uau, però quina força que hauria de tenir aquest gegant si el va enviar un altre cop fins a Amèrica, que Amèrica està superlluny. Quina animalada! I ens diu: de la cara d'aquell gegant volador se'n va fer un retrat que està a les mènsules de la façana antiga del Palau de la Generalitat. Jo sóc el gegant del Pi i també ho són la meva companya Elisenda i els gegantons Oriol i Laia. Vosaltres sabíeu que hi havia més gegants del Pi? Jo no ho sabia. Però llavors, en aquell moment, l'Arnau se li va acudir fer una pregunta que ens vam ficar tots amb el cap. Una cosa, Mustafà. Els gegants feu pipí? Us imagineu una pixarada d'un gegant? O sigui, quina esquitxada, quin mullader que faria, que ens deixaria tots xop. I clar, l'Àritz va haver de fer callar l'Arnau, perquè com li fas una pregunta així a un gegant? Però el gegant va fer veure com si no en sentís i va seguir. Fa molts anys, això, més de 200. Era l'any 1790, quan un governador, i ara veureu quin nom que tenia, un nom més raro, que jo no havia sentit mai un nom així, que es deia Jerónimo de Ahumada i Moctezuma, va prohibir sortir al carrer els gegants. Ens va tenir tancats un temps i quan ens va deixar sortir just havien estrenat el passeig central de la Rambla i com que això era elevat i li havien posat una barana, tothom li deia el nom del Terrat. Ui, em sona això del Terrat i la cançó del gegant del Pi. Us sona o no? Com fa la segona part de la cançó del gegant del Pi? Si la primera és el gegant del Pi, ara balla, el gegant del Pi ara balla pel camí, la segona part ens diu el gegant de la ciutat, ara balla, el gegant de la ciutat, ara balla pel terrat. Què, ens posem a cantar-la? Sí, ho provem? Doncs vinga, som-hi. 1, 2, 3 i... El gegant del Pi, ara balla, el gegant del Pi, ara balla pel camí. El gegant de la ciutat, ara balla, el gegant de la ciutat, ara balla pel terrat. Molt bé. I de cop i volta vam sentir una veu que cridava: Mustafà! Mustafà! Per fi et trobo! No ho veus que t'està buscant a tothom i en aquests marrecs? Compte, que ja venen i ens descobriran. Era l'Elisenda, la geganta del Pi. I també parlava. I de cop i volta, els dos gegants es van quedar quiets i palplantats. Clar, no sé si heu vist mai els gegants, però els gegants sempre estan palplantats. I una colla de gent va començar a entrar a la plaça de tot arreu i eren els geganters del Pi i els geganters de Badalona. Però de cop i volta, el cap de colla dels gegants va venir i ens va dir: com han vingut a parar aquests gegants aquí? No ho acabo d'entendre. I vosaltres, on us havíeu ficat? I llavors l'Arnau li va dir: estàvem parlant amb el gegant del Pi i jo encara no sé si fa pipí. I llavors li vaig haver de dir: xxt, calla, érem amb els gegants del Pi perquè hem vist que estaven sols. I clar, els geganters de Badalona sempre ens heu dit que mai s'ha de deixar sol un gegant. Com ens en vam sortir. Després de tot això, quan vam tornar a la plaça de Sant Jaume,
tot era un aldarull de gent, i vinga, música i gent ballant, i els gegants dansant i donant voltes. Però abans de que s'acabés, vam sentir un com que algú ens cridava, i ens cridava l'equipo A, i vam estar mirant qui podia ser. I de cop i volta vam veure qui era. Eren els gegants del Pi, el Mustafà i l'Elisenda. I quan els vam mirar i ens vam apropar, l'Elisenda ens va somriure dissimuladament i un moment que ningú mirava, en Mustafà ens va guinyar l'ullet. I això que us dic va passar de debò. I cada vegada que ens veiem a una sortida de gegants, en Mustafà i l'Elisenda aprofiten un moment que no ens veu ningú i ens saluden. Però recordeu, tot això que us he explicat és un secret. Recordeu, no li heu d'explicar a ningú, perquè sabeu què? A partir d'ara ja no només és el meu secret i de l'equipo A. A partir d'ara és el nostre secret. La veritable història dels gegants del Pi.